A continuació, el grup de teatre de la Falla de l'Estació Tocats de l'Ala representarà l'obra L'altra banda del llit. Espere que passen una vesprada divertida. Gràcies. Voy a tocar hasta 10. Uno es el que te alumbra, dos tus piernas que mandan, somos tres en mi cama. 3, morena mía. El cuarto viene después. 5 tus continentes, 6 tus medias faenas, de mis medios calientes. Sigo contando ahorita. Bien, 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 bien. Morena mía, 7 son los pecados cometidos, suman 8 conmigo, 9 los que te cobro, más de 10 he sentido. Y por mi parte sobra darte lo que me das, dámelo, dámelo bien, poco aquí, poco aquí. Cuando tu boca me toca, me pone, me provoca, me mueve, me destroza, toda siempre es boca y muévete bien, que nadie como tú me sabe hacer café. Morena, gata que me mata y me remata. Vamos para el infierno, no sea eterno, suave, bien, bien, que nadie como tú me sabe hacer café. Pero cuando tu boca me toca, me pone, me provoca, me mueve, me destroza, toda siempre es boca y muévete bien, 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 que nadie como tú me sabe hacer café. Estàs segura? Sí, estic segura. I no serà que se t'ha avançat la regla i per això estàs una mica... Se m'ha avançat. I a més, tinc sinusitis. Però no és això. Pense que sí, perquè a tu el mal de panxa t'afecta molt i esta setmana doncs has tingut molt de mal de panxa. No és això. M'he enamorat. Però estàs segura? Que sí, que estic segura. Ah, doncs jo no estaria tan segura. Potser només t'atrau sexualment. A veure, això ens passa a tots, a mi també em passa. Bueno, què? Molt. Però sí segur que se passa enseguida. Anem a veure, no cal que et deixes. José. A la maleta. Podeu seguir sent amics. Amor meu, saps on és el meu jersei blau? Jersei blau? Diràs el vell, no? Però com que no? Si me'l va regalar ma mare per el meu aniversari. Sí, però ja tenia pilotetes. Com que ja tenia. Sí, era el vell i, a més, és que ta mare sempre compra roba vell. I l'he gastat per a l'obra de teatre, no t'importarà, veritat? No, clar que m'importa. És que això és el súmul. El passes el dia ajudant-nos. La setmana passada van ser els meus diners i ara regales la meva roba. Així no, Sònia. Així no. No som una ONG. Ai, a este pas no es comprem els vicis de la vida, Però què has fet? Què és això? El que faltava. Mira què fa Sònia amb el meu jersei. Comptes d'ir a buscar feina, es passa el dia ajudant del grup de teatre de la seva amigueta Lucía. Que bueno, que sí, que em sembla molt bé. Però clar, regale la meva roba i els meus diners.
S'ha cregut que som el botín. Paula m'ha deixat. Què dius? Què ha passat? Pues jo que s'ha enamorat d'un altre, però no m'ha dit aquí. El que sol passar en aquests casos és que tornen amb algun antic nòvio. Però tu tranquil, home, que no passa res. Ah, bueno. La meva nòvia se'n va a tirar-se a un altre i tu dius que no passa res. Home, passar sí passa. Però mira, si això pot ser bo fins i tot per a tu, si esteu fatal. Ja segur que és una tonteria, ho arregleu. Dona, no li digues tu tampoc això. Les relacions no són com les rentadores. Una vegada es trenquen, no es poden reparar, cal tirar-les. A més, si Paula l'ha deixat és perquè la seva relació era un fracàs i ja està. Mira, Paula tenia 2 exnovios i un viu a Mèxic. És a dir, que només pot ser Daniel. Daniel, mira, Què més donaran qui estiga Paula? Clar, si és el que estic dient jo, què més donaran que estiga Paula, la veritat? Mira, era que anaven a la feina a acabar unes coses, va? Però tu tranquil, Pere. Ja veuràs com en un parell de setmanes no te'n recordes ni de com es deia. El vegem després, va? Sònia, no el deixes així, eh? I sobretot no el deixes que se'n vaig a casa a soles. adéu. Ah, tio, que sempre és una tonteria, ho arreglem de seguida. Tant que és una tonteria. Si Daniel és gay. A veure, en quan ho va deixar amb Paula, se'n van anar a viure en un tio. Inclús Paula pensa que es va fer gay per culpa d'ella. Què dic jo? No te'n va d'haver. És que tinc molta gana. Ei, estàs així? Hola, amor. Li ho has dit? Sí, ho he dit. Doncs mira, jo pensava que no anaves a dir-li encara, que anaves a esperar un poc més, no? I tu, quan penses dir-li-ho a Sònia? Em vares prometre que li ho anaves a dir tu primer. Sí, eixa era la idea. Però clar, per Déu, hauré d'esperar-me un poc més, perquè clar, si ho dic així, tan seguint, es notarà, no crec? D'això es tracta, de que es note. Mira, encara que dir-ho el que es diu dir-ho, no li ho he dit. Sí que estic donant-li pistes per a preparar-la, eh? El que passa és que últimament no he pogut estar massa temps amb ella perquè t'estic preparant una sorpresa. Amiga, quina sorpresa. Ens anem a passar un cap de setmana a una casa rural. Et sembla bé? Em sembla bé, però dis-me que vas a contar-li-ho a Sònia. Sí, en quan li dono un parell de pistes més. Segur que fa il·lusió això del cap de setmana. No sé, no el veig molt entusiasmada. Sí, que em fa molta il·lusió. Ah, deixa de mirar-me a més i somriure. Què passa el meu somriure? Què tal, Pere? Millor, no? Tio, no, està fatal. Des que s'adona que no pot estar amb Daniel S, no para de nomenar un a uno tots els dies en què pot estar Paula. He tingut que tornar a quedar amb ell? Sí, clar. I això de que no pots estar amb Daniel? Doncs perquè és gay. I tu... Què fas encara tan prou? Ui, he tingut una vesprada... Estic esgotat, eh? Pues jo, s'ha Que no, Sònia, que físicament no puc, de veritat, que estic trencat. Doncs tinc unes ganes de marxar. Que no puc! I a més, volia explicar-te una cosa, que tu és en realitat. Me'n vaig. Què? M'estàs assustant? Me'n vaig a Ávila a una reunió de treball. Sí, això és. I l'altra cosa és que anem a veure, que Daniel no pot ser gay, perquè si va estar en Paula... Què creus? Que les coses són blanques o negres? A més, hi ha estudis que diuen que tots són bisexuals. Espera, això mateix. Potser al principi fos blanc, després negre i ara torna a ser blanc una altra vegada. O potser és gris i li agrada tot. Encara que jo no crec que tots siguin bisexuals, conforme dius tu, per descomptat, no? O sigui que
Daniel sí que pot estar amb Paula perquè és bisexual. Amor, uno no deixa de ser gay com qui deixa de fumar. I a més, què més donen que estiga Paula? Si és el que estic dient jo, què més donarà que estiga Paula? Escolta, que ja no estic tan cansat. Ja tens millor aspecte, com es nota que ho estàs superant? Però què dius? Pegat en total. Això és símptoma de que ho estàs superant. Mira, si estigueres malament, estaries tot el dia per així, tirat, com perdut. Estàs bé, estàs actiu, la teua ment està activa, és que era això que no pots dormir. Si no puc dormir, és perquè cada volta que tanque els ulls me la imaginen un altre. I saps el pitjor de tot? Que fa una cara de desvanida que a mi no m'ha fet mal. I suposa que te la imaginaràs en aquell tio com li dient, David. No, Daniel, però no, Daniel no pot ser. Daniel és gay. Però que si va estar en Paula és que no és gay. Que sí, que abans no ho era, però ara sí. Però això mateix pot ser que abans m'ho fora i després es va donar que sí que era i després una altra vegada que no era el que sí era que no. Que no és? Que sí que és. Ui, ui, ui. Però tu estàs molt mal informat, eh? En aquesta vida no tot és blanc i negre. A més, els últims estudis científics diuen que tots podem ser bisexuals. Bé, qui sap, fins i tot jo, alguna vegada, podria enamorar-me de tu. Però què? Què vas enamorar tu de mi? Pues enamorar-me, aquestes coses passen. N'hi ha molts casos d'amics que acaben... ja saps? Oh, mira, Daniel va anar al registre de València de parelles a inscriure's amb el seu home. I què? Que tinga parella estable no significa res que els guis són molt promiscus. Però són promiscus amb homes, no amb dones. Però és que no estàs escoltant-me, que això és secundari, i no ho dic jo, ho diu la ciència. Els meus collons 33 la set. Mira, no sé com dir. Però vaig a lamentar. Pensa que cal. Però no se pensa. Que cal fer no cal. Mare guapa, si és que es veia vindre, jo ho veia vindre. I saps per què? Perquè la tractaven massa bé i això les ties no ho suporten. Aneu, però està comprovat que quan més canyes fiques, més calentes es posen, no com tu, que és un granina, que és part de les teves curseries i estupideres. Però també dic una cosa, això és millor que t'haguera tu passat. Ho veus, Pere, si és el que jo el deia. I tant, collons, si és que tenim només el pitjor que pot fer. Ah, que sí, Carlitos? Sí, home. Les nòvies, hòstia. Fixeu en Carlitos, està més sol que l'una, però està feliç. I tu vas estar igual, fent el que tinc en gana sense tindre que donar explicacions ni a Déu. Clar, i penso una cosa. Una nòvia dura el que... Però una és nòvia. La nòvia és per a tota la vida. I te la pots tirar sempre que vulguis. Això està demostrat científic. Però, a veure, tu què? Tu què? I tu? Què parles tu de tindre nòvia? Si fa la tira de temps que vas en Victòria. És clar, jo visc en Vitòria, però en té tot allò que es mou. Tu saps quin és el problema d'aquest país? Que la gent no folla. Els científics poden dir missa, però jo que sé de la major universitat del món, la de la vida, sé del que parle. Però, digue'm una cosa. Això què té que veure? Molt hoste que no m'has deixat acabar. La gent està nerviosa, la gent està histèrica. I saps per què? Perquè no follen. Quan tu de noia comença a fer-ho menys. No se sap massa bé per què passa, però passa. A mi no em passa. I llavors, què és el que passa? Que la gent no viu feliç. I què és el que fan mentre? Pues fer-ho amb totes. D'acord que estic a Vitòria, però l'única forma de poder seguir junts i feliços. Com a Cuba, que estan en la cartilla de relacionament i estan feliços. I saps per què? Perquè es passen tot el dia follant, tot el dia pim-pam, pim-pam. Azúcar! Olvida, tío, esa es la actitud, esa de ser la teva actitud. Olvídate, vaig a presentar-te unes ties colludes. I encara que no siguin colludes. Un tema. L'altre dia em va entrar al bar que estava com... I jo, doncs, ho vaig intentar. Però ella em va enviar a la merda. Però mira, ella s'ho perd, fixem-se en quin nivell. Després em va entrar al bar que era més feia que pegar-li un pal en un calcetí bru. I jo,
Doncs hi vaig entrar. Home, ja que ser prou madur per no fixar-se sols amb els fills de les dones. I jo ho vaig intentar, i segur que va ser el millor que me'l vaig endur al magatzem i que li vaig trobar la vida. Las chicas tienen algo especial. Las chicas son guerreras. Desde el perfume a las medias de cristal. Las chicas son guerreras. Tras una barra con pinta colegial. Las chicas son guerreras. En la revista o todo al natural. Las chicas son guerreras. Las chicas son guerreras. Las chicas son guerreras. Jugar con ellas es como manejar. La nitroglicerina. Tienen más radios que una nuclear. Y no son tan dañinas. Y la más carro puede tener. Sabor a mandarina. Rubias, morenas, castañas que mandar. Todas están divinas. Las chicas son guerreras. Las chicas son guerreras. Bon dia, amor. Escolta, que estava jo pensant, què tal si quedem un dia a la teva amiga Núria i la presentem a Pere? Que la meva amiga Núria té nòvio. I deixa Pere, que encara està enamorat de Pau. I la teva amiga Lucía? És guapa, és simpàtica i no té nòvio, de veritat. No? La meva amiga Lucía no té nòvio perquè és lesbiana. Lucía, però el teatre és lesbiana. Sí, treballa en l'associació LGTB. Pues mira, no té pinta de lesbiana. Ai, perdoni, segons tu quina pinta tenen les lesbianes? Sí, pinta de lesbianes, pel curt, camisa quadres, ulleres, eixes coses. Molt bé, Xavi, només t'ha faltat rient per unes cantes collons. Aleshores que jo també tinc pinta de lesbiana. Escolta, que jo no tinc res en contra de les lesbianes, eh? Cada cal admetre que últimament portes una roba que no és femenina. O sigui que Lucía i Pere no... Que Lucía és lesbiana. Que l'altre dia dies tu que tots són bisexuals. Que Lucía està molt bé conforme està. I no necessita de cap homenat que vinga a dir-li quin és el bon camí. Està bé, jo només ho feia per ajudar a Pere. No cal que el posi d'ací, t'has posat histèrica. Hòstia, Sònia, quina olor fa, tia, has tornat a dinar a casa ta mare? Lucía, que se'n va Anar-se. Te una altra volta. Ai, mare. Sònia, hola. Passa, estava tot un poc desordenat, però passa. Si vols podem prendre alguna cosa, si vas al bar. Bé, sí, perquè he de contar-te una cosa. Puc anar a obrir?
que així en front viuen uns clients meus i t'he vist pujar i he pensat, hòstia, doncs vaig a saludar, no? I parlant de saludar, que dos meses, no, Paula, quan de temps sense veure't? I què anàveu a fer? La mateixa on anàvem. Sí, anàvem a fer-nos un cafè si vas. I per què no el prenem així? Mira, crec recordar que Pere té una cafetera estupenda. El prepare jo, si no t'importa, Paula. No, tu com si estigueres a casa. Pues jo, la Paula, la veritat, és que està parlant del Pere d'esta setmana i no el veig molt bé. Vull dir que el Xavi, és que les parelles tenim problemes, però a poc anem solucionant-los. Parla càndela a la font que al final es trenca. Pere i jo no estàvem bé. A més, ara jo estic amb un altre xic. Ja està en un altre xic i punto, i no es parla més. O sigui, vull dir que sí, que és una llàstima que vaig endiixar i tot això, però la vida és així, la vida segueix. I vosaltres dos? Com esteu? Em referís com a parella? La veritat que molt bé. Des de temps també comprar-nos un pis. Sí, però només com a inversió. No, només com a inversió. I tu? Què tal el xic ese? Molt bé, tot i que em va dir que anava a ser la seva nòvia, però no ho ha fet. Dona-li temps. En aquests casos cal tindre una miqueta de paciència, no? A lo millor no li ho ha dit, però segur que està donant-li pistes. Jo estic donant-li moltes pistes. I al final hauré d'anar jo a parlar amb la seva nòvia. Ah, no, això no pot fer, això seria un error, eh? Allà d'un altre. Hola, quina sorpresa, no? Hola. Hola, Paula. Què feu tots així juntets? No res, que ens hem trobat i hem decidit prendre un cafè. Ah, que s'heu trobat en ma casa. Ja. Bé, jo és que vinc a fer uns calçotets, perquè la Vane me'ls arrossega, me'ls trenca mossegades. I estic guapo. I això, saps? S'ha enganyat. Que la mama. Si demà és que de lletjor en els caps de pis, mira que sempre estar bé uns dies més. Ja. Si això ja ens crides i quedem. Encara que no, millor ja et crides, saps? Perquè és que ara mateix estic en la Vane que... No pares, saps? No pares, estic molt ocupat. No puc. Espera, que me'n vaig amb tu, que arriba cap al teatre. Adéu, adéu. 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 I ja comptes amb això, vale? Sí. Collons, que poc ha faltat, tia. Tu no creus que te n'has passat? Com? Que me n'he passat? Li estic donant pistes. Ja veig jo les pistes que estàs donant-li. Clar que estic donant-li pistes. El que passa és que les pistes es donen increixendo de mig a més. I que no li puc dir a la Xina de cop i volta. I per això no va comprar un pis. No m'enganyes, Xavi, no la deixaràs. Sí que vaig a deixar-la. I a més, el pis no anem a comprar-lo perquè ara és molt millor invertir en borsa. Mira, tu creus que si no estiguera jo aniríem a passar aquest cap de setmana a la casa rural, tu i jo a soles? Això ja és una pista grossa, eh? Si saps que estic boig per passar temps amb tu. I anirem aquest cap de setmana. Ah, ara què és el que ve? Ho tinc tot milimetrat, anem a passar el cap de setmana. Va, no em mires altra vegada més que somriure. Ei, queda la meva part. Parlem després, va? Una cosa, dic, no t'enfades, per favor. Espera, he de dir-te una cosa. Hay una cosa que te quiero decir, que es importante al menos para mí. Toda la noche estuve sin dormir porque una frase de tu boca quiero escuchar. Dime que me quieres. Dime que me quieres. Ahora estoy triste y necesito saber si tú me quieres de verdad como ayer. Aunque parezca tonta voy a pedirte que me lo repitas una vez y otra vez. Dime que me quieres. Dime que me quieres.
casa y ahora estoy frente a ti. Quiero escucharte y no me importa rogarte, por favor no juegues con mi corazón. Hay una cosa que te quiero decir, que es importante al menos para mí. Son dos palabras para hacerme feliz, oh, dímelo al oído una vez y otra vez. Dime que me quieres, dime que me quieres. Ei, hola! Hola. Que guapa estàs, Mònica, després és, no? Què dic jo, que... tu continues sense nòvio, veritat? Xavier, tu no creus que ja vas fer prou de mal? Per això mateix. És que tinc un amic que m'encantaria presentar-te-lo, no? De veritat, esteu fent l'un per l'altre, si és que va encantar-te. El mateix pensaves de nosaltres fins que el vares cansar de mi. No passa res si no vos coneixes. Mira, volia parlar amb tu també d'un altre tema, el tema de la teua casa rural. Si me la podies jugar, o millor, si me la podies deixar tan molt millor. Sí, quasi millor. Però com pots tenir tant de morro? Ja sé per al que vols tu la casa. El que no entenc és com vaig poder enamorar-me de tu. Val, te la llogues! Pris, a mi m'encanten les cases rurals, sobretot per a passejar pel camp, pels camins, pels rius. Però també m'agrada la ciutat, per a passejar pels carrers, les aventures. Perdona, però tinc pressa. Conèixer un amic diu, els amics són el millor del món. Els amics són aquestes persones que es poden comptar amb els dits d'una mà. M'encanta tenir amics. Sobretot per anar al rastre, a passejar, a anar en bici, a sopar. Escolta, a tu com et diu? Pilar, encantada. Jo soc Xavier. A tu t'agradaria conèixer un amic meu, però un amic des de veritat, des que ho compartixen tot. Clar, per què no? Però que et dic, vine demà a sopar a ma casa perquè és que va encantar-te de veritat. És que mola. Però espera! És guapo el teu amic? Pero no te vale que eso funderaste. Ah, Ay, madre. Hola. hola. Hola, Sonia. Vaig a fer la taula. Sí, però la falla que Pilar està a punt d'arribar, Ei, tio, no et preocupes de res, Pilar és una tia guapíssima i a més tenim moltes coses en comú. Ja. Què dic jo? Tu em podries deixar el teu portàtil per veure una coseta? És un moment. Ha de ser ara. Sí, serà un momentet. I què vols veure? Això. És ja. No, crec que no. I què és això? A veure, pensi que m'han enfadat un poc amb mi, però he contactat un detectiu privat per a que em diga amb qui està Paula. Ay, madre. Clar, en este vídeo apareixen Paula i el nòvio. El que passa és que no va veure els ulls. Però seràs cabró, tio, però com se t'ocorre fer una cosa així? Estàs boig! Què fas? Dones el pen, tio, que vaig a tirar-lo! Què dius? La pasta que m'ha costat? I què faràs quan sàpies qui és? Contratar una banda de matons i que vagin a sa casa a pegar una pallissa? On és? No, no, Sònia! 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 Saps que aquest és
el teu amic, ha contratat un detectiu per a que li diguen qui és la Paula. Però tu estàs tonto o què? No, és que està boig, està obsessiu compulsiu. Tu tampoc t'enfases, tio, que està passant una mala ratxa. Clar, tu defensa-ho, com sempre. Però mira, si segur que té que ser el Daniel aquest, tio. Tranquil·litza't, per favor, per lo que més vulguis, val? Paula és el passat i aquesta nit pot començar el teu futur. Mira, qui sap? Pilar pot ser la tia ideal per a tu. Sí? Hola, Pilar, que puntual. Sí, puja, però no tingues pressa, que és ja. No tingues pressa. Gràcies, Xavier. Gràcies. Ets el millor amic que es pot tindre. Una tia, et preocupes per mi i jo quasi te la sol teu. Tranquil, home, si no pots fer quasi ni mal, Però vinga, calla, que Pilar està a punt d'arribar, tio. Ara, ei, el pen vaig a tirar-lo, El tiro. Què? Ja estàs més tranquil? Sí, a veure, si és que teniu raó. A veure, Paula té tot el dret d'enamorar-se de la vida. I tu qui el diu que no vas enamorar-te, per exemple, aquesta mateixa nit? I el pitjor de tot és que he engreixat un poc. Estic una mica fondot. Jo crec que millor em poso la camisa per dins. Encara que te la poses per fora, li agradaràs igual. Ai. Hola. Sin pisos y sense ascensor, Que les escales eso me encanten, pero... Sofía, encantada. Quin pis més bonic, no? M'encanta com el tens. Xavier! Hola, Pilar. No te sap per veritat. Soc Pilar, encantada. Hola. Basta, ja sé això. Mira. Quin nervi. Sí. Està bo. Quina casualitat. Tu sabies que la pasta és el plat favorit de Pere? De veritat? El meu també. Els macarrons, els tortellis, els nuggets. Clar, és que és el bo de la pasta, que es pot preparar de mil maneres. Amb formatge, amb formatilla, amb tomata. Amb quesos, Pilar, podries parlar-nos un poquet de tu? Com estàs aquí coneixent el Xavi? 23 hores i 30 minuts. Pilar, tu sabies que a Pere també li encanta passejar? De veritat? Com a mi? Pel carrer, pel cap de setmana. Sí, també m'agrada una mica. Però que li agrada per passejar. Xavi, quan el vam conèixer no feia altra cosa que passejar pels matins, a migdia, Vaja, Xavier, no m'ho havies dit, La veritat és que ja no m'agrada tant. Però Pere li toca pues caminar bé, de fet se li fa estrany que no estigui a la mateixa per així passejant. Igual que jo. Ja està clar, el que podeu fer és quedar un altre dia per anar a l'italià, o millor, després de sopar se n'anem a passejar. Clar, així podem anar parlant i conèixer-nos una mica millor. És que és tan difícil trobar una persona en la qual tenir tantes coses en comú. Que contenta No estic. parlat encara. Quina il·lusió de que aquesta relació tiri endavant. A veure, crec que no estem parlant del mateix. És clar que estem parlant del mateix. Encara que estaríem callats, estaríem parlant del mateix.
perquè es pot parlar amb paraules, amb cartes, amb walkies, amb talkies, i també es pot parlar amb el cor, Pere. I tu i jo parlem amb el qual no es pot mentir mai. Què tal, Pere? Pere està bé. A més, ara està una xica molt... Parla. No, ja saps que això a Pere li costa una miqueta més. Serà que encara se'n recorda de tu, perquè de tu és impossible oblidar-se. Xavi, sé que vas a contar-li a Sònia. Bé, mira, veuràs, Sònia ara està un poc deprimida, val? Com que no troba feina i damunt he dit que no ens anem a comprar el pis, clar, jo ara mateix no li puc dir. Tu tranquil·la, que jo no pare de donar-li pistes. Pues mira, ¿os cuento yo tú una pista? Yo sé de uno que va a pasarse 2 días a soles en una casa rural machacándosela amb 2 pedres. falta l'altre. Pere, mira, és que soc Pilar. És que a la ciutat del teatre no t'he vist i volia comentar-te el tema del cinema. Bé... Pere? Oh, s'ha tallat. Pilar, vaig a matar el sac, surt i vaig a matar-lo. No sé quina Maria li ha agarrat això home de buscar-te nòvia. Si tu sols pots trobar aquells dones a mar. De moment anem a excloure a Pau. Val? I a tots els ja l'hem fet. Menja, Pilar. Bé, Pilar també. I a mi tampoc m'és tot. I a Paula, no esclaves a Paula, perquè estiga amb qui estiga, la veritat és que jo no la veig massa feliç. Mira, se m'acaba de córrer una idea. Jo soc Paula i veig a veure, què em diries? Hola, Paula. Dos besets, no? Ah, tio, digue'm alguna cosa. Doncs he vingut a veure perquè em sembla que no ets massa feliç. No, jo estic molt bé, estic molt enamorada i m'agradaria que tu també ho estigueres. Així no, tio. Dius la veritat. No, espera. Veritat. És diferent. Passes dies dormint i les nits despert. Has de tornar a mi, per favor. Però per què comportes com si li digueres un favor al gènere femení? Mira, ara jo faig de tu i tu fas de Paula. Hola, soc Paula. Fama la panxa i em vindrà la regla. Paula, estàs boníssima. No crec. Me senta molt bé la meva absència. Mira, només em pot... Mira que m'ha acudit. Que no? Que tens un hermà més. Jo, només es veure. Se m'ha posat el cor a 1000 per hora. Però com vaig a dir jo esa cursiva? Tu? Tio, pues perquè estàs competent laboral de tia i tens moltes coses que oferir. Sí, com què? Si segur que ell és més guapo que jo. Però segur que tu eres més alt. Doncs amb ell es diverteix més. Segur que és un bon catxample. Dos tindrà gos. A Paula li agraden moltes gossos i jo li tinc l'àngel. Segur que li agarra cels i la mossega.
Ese serà un tio amb molta pasta que la portarà a sopar a llocs superluxosos. Segur que ho paguen tot a mitges? Sí, pues jo què sé, serà un tio molt de món, que ha viscut, jo què sé, tots els llocs del món i de tot, i que té una pinta de surfista californià que el cagues. Que li agrada esa de guapachita. Segur que ho fa millor que jo. Però segur que tu eres més romàntic. Què dic jo? Vols un got de llet? Sí, a veure, és que aquí m'agrada a mi per les dits, doncs és un got de llet. Ara, si vols una altra cosa, jo lo vull. Bé, m'agradaria està bé. Però calenteta. Què dic jo? Tu eres més de galletes o de magdalenes? Jo soc Què? De galletes de que magdalena. sé a mi, perquè m'agrada que mulle la llet. Doncs, no has de preocupar-te per res. A veure, lo del primer, a veure, no m'havia passat mai, t'ho jure que no m'havia passat mai. Ara, el segon sí, El segon... No dic això, me dic per Xavi. Que no perquè li digues res, que aquestes coses entre els amics passen. Ah, ja. Ja, clar. Ah, però... no t'ha semblat un poc estrany, lo del primer? No. Jo et pose un 7,25. A veure... Això és notable. Això és notable. Xavi, tu què fas així? No res, que s'ha mort la mare del president i han anul·lat la reunió. I tu? Perquè no has dormit així. No, a dormir de casa Pérez. I quina pena, no? Era molt major? Sí que era major, sí. I això de que has dormit a casa de Pere? Sí, és que vam arribar tard del teatre i ens vam liar i... Que no vols tornar-me'n a casa sola, que em feia por i em vaig a dormir allí. I com sabia que tu no anaves a estar... Uf, me'n vaig que arribi tard al teatre, adéu. Mira, necessite que vinguis un moment a casa, he de parlar amb tu. Ah, pues mira, per casualitat estic així. Per casualitat, sí. Unes birres o què? Sí, bona idea. Escolta, Sònia va dormir ahir a ta casa? Què dius, home? Sònia no té que dormir a casa. Estàs segur? Clar que estic segur, si jo dic que Sònia no va dormir a ma casa, és que no va dormir a ma casa. No ho sabia, m'ha posat les banyes. Però no t'ha dit que no va dormir a ma casa. El que passa és que no ha dormit així i m'havia dit que s'havia quedat a ta casa. No sé què haurà pogut estar. Que mentirosa! A veure, ha estat algun antic nòvio, no
saps que hi ha una flama, doncs... No, que això ja ho havia pensat i no pot ser. Mira, jo no sé en qui estarà, però una cosa, dic, vaig assabentar-me. Estic pensant jo, l'altre dia va estar molt de rato parlant amb Lucía. I què? Pues que es deien moltes coses a l'oïda. A més... I a més què? Bueno, és una ximpleria, no? Estic pensant jo. Abraçades, besades, cosetes a l'oïda... A més, com Lucía és... No m'entens? No, Pere, no t'entenc. Doncs que pot ser que estic amb Lucía. Però com té que estar a Lucía? A veure, que tots són bisexuals. A més, hi ha molts casos d'amigues que acaben enamorant-se. Però això es va posar l'altre dia fet una fiera quan li vas dir no sé què de les lesbianes. I la roba que porta, perquè últimament porta una roba que no és camisa quadra. I la setmana passada va dir que volia tallar-se el cabell. Sí, és que pensa... Està amb Lucía segur. Ara, jo et dic una cosa. És el millor que et podia passar. Che, jo me'n vaig, que me'n vaig al gimnàs. Ja es veig. Amb Lucía. La meva nòvia és lesbiana. Sí, diga. Diga. Hola, Ah, hola. què et passa? El menut unos 5. No, res, és que no em trobo molt bé. Pues vindre la Un poc de mala panxa. Si vols, ho deixem per a l'altre dia. Sí, millor si ho deixem per un altre dia, sí. Va, que ja parlem. Vinga, adéu. Ja està fent. Clar, com jo no sabia res. Estava a la fira. I no havia sortit a la cosa. Tio, quina putada! Però sospita d'algú? No, a veure, no sospita de ningú en particular. Ara, també et dic una cosa, no li se veia molt preocupat. I ara què li dic? Què sé, és dir-li, doncs, ¿Tienes papi? doncs que el vaig quedar a dormir a casa de, no sé, d'algú. Ja està, podries dir-li que el vaig quedar a casa de Lucía després del teatre. Molt bona idea, perquè com ell sempre s'enfadar-se, perquè passa molta estona amb ell, doncs com que no volia que s'enfadara, doncs... Molt bé. Bo, jo ja m'he dit que anar. Adéu. I la nata? Avui et posa un 8 i mig. És quasi un excel·lent. Paula, què fas així? Pere, he vingut perquè et trobava a faltar. Encara t'agrada. Doncs clar que m'agrades. Com no vas agradar-me? Ay, qué guapo. Però la veritat que no t'esperava. I el teu nòvio? Oblida-ho. Ja no el divertixes amb ell? Parla massa. Ja no trobaràs a faltar els llocs luxosos. Però què dius? Si ho pagaven tot a mitges. Físicament seria més guapo que jo.
Però a mi m'agrada més la teua panxeta. No sabia. Té un cos de surfista californià que el Carles. I damunt segur que ho feia millor que jo. Això ho veurem ara mateixa. A veure, això no ho podem veure ara mateix. No és per res, és perquè, a veure, doncs estava soles i avorrit. I clar, que no per la cosa, m'he tocat un temps. Cante, brut! Sí, però a veure, no t'enfades. Vull dir, el cos humà doncs, té els seus aparells meravellosos. Saps que tens els seus aparells meravellosos que necessiten el seu temps per a carregar el cartús de la recàmera. Entens? Saps? Que el cos humà és el que té. Home, no m'ha costat ni mig minut. Xavier, que he tornat a dormir amb Paula, Xavier li ho dirà sola. Clar, jo tampoc vull... Que ho sàpiga, Xavi, perquè és que encara no tinc les coses massa clares. La veritat és que es vull que... A les dues. No vull prendre una decisió a Pamela. A més, tampoc és el que volen elles. Si poguérem estar un temps tranquils, veient-nos quan es vinga de gust, seria perfecte per no precipitar-nos. Amb Xavier estic... Molt bé. Amb ella sento alguna cosa molt especial. Aquesta nit ha estat la millor de la meva vida. Una darrere l'altra. Però amb Paula... No sé si les coses van a sortir millors que abans. A Pere el vull molt, però a Xavi també. I els problemes que hem tingut... Potser es poden solucionar. O potser són massa greus, com... Trobo que hauríem de prendre'ns les coses amb més calma. Sí. Millor no precipitar-ho. Et sembla bé? Sí, a més, millor no dir-li-ho a Xavi ni a Sònia. Saps que ells com es posen, saps? Pues sí, millor. Va. És important, Ja està, dis-me. A veure, primer que tot vull dir-te que jo t'estime molt, però m'he enamorat. Porto un parell de mesos veient amb un altre xic, però no t'ho volia dir fins a estar segura. Crec que el millor serà que ho deixem. Ja, però escolta, carinyet, em pots explicar? Em pots explicar com eres tan cabrona, Perquè de veritat, sí, eres una cabrona.
I saps què et dic? Que tots aquests 2 mesos que tu has estat amb aquest, jo he estat amb 15 o 20, que estaven molt més bones que tu, encara que això no és difícil, perquè eres lleja de collons. Però també que tots aquests 2 anys que t'han estat costant han sigut els pitjors de la meva vida, i que tots els cables han sigut pingits. Què passa, Rafa, tio? Estàs bé? Doncs que me l'estava pegant amb un altre. No fotis, macho. I saps en quin? No, encara no. Però què merdes li passa a totes les ties? A mi, Sònia me l'està pegant en una lesbiana. Sònia amb una tia? Sí, home, les lesbianes... A veure, però que tu no perturbes res, que jo vaig a presentar unes ties collonudes. Si és que són unes cabrones. Anem a veure, tu te s'ocorreria pegar-li amb un tio? No, perquè tens classe, perquè eres un senyor. I ella amb una tia. I saps qui és? Sí, una lesbiana del grup de teatre. Si és que tenen mala sang. No, és que van a fer mal, van a fer mal! I saps per què? Perquè no ho fan de veritat, no ho fan de veritat. Saps què farem ara? Anem a casa de la lesbiana eixa i li farem una pinta. Sí, senyor, va, anem. Ai, Sònia, gràcies. No saps quant agraïs que ets de deixar-me dormir en tu. Tranquil·la, tia. Ara trec el pijama, val? No cal, he portat el meu. Encara no entenc com poden haver fet aquestes pintades a la porta de ma casa i de l'associació també. Que pots haver fet alguna cosa mala, tia? No, que no para, sóc de l'assassina. Trobarem un dia segur, segur. I tant. Hola, tu què fas així? Doncs res, que han fet unes pintades a sa casa i Sònia que tens de dormir així, no t'importa, veritat? Que aneu a dormir les dos així, xuntet. Sí, és que no t'importa dormir al sofà, és que Lucía té mal l'esquena. Jo em quedaria a casa de ma mare, però és que jo al meu apartament no torne. Que no, tia, que no, que tu et quedes així. I si Xavi no vol dormir en el sofà, que se'n vagi a casa del seu amic Pere. Clar, com tu l'altre dia, no? Doncs mira, saps què estic pensant? Que tu tens l'esquena perfectament. Podem dormir Lucía i jo allí. Res tonto. Però bueno, què si és lesbiana? Tu ets imbècil. No és gilipolles. Anem a dormir. Com ja tan prompte, anem a prendre alguna cosa, no? Xavi, que és dimarts. Bueno, i què si és dimarts? No cal viure encorsetats per una societat que ens domina i ens diu que només podem eixir divendres i dissabte. Mira, ja fa molt de temps que un dia potxolo, Per començar a canviar el món cal eixir entre setmana. Vaig al ball. Ah, o sigui que això és el que pinte jo a ma casa. No pinte res, que sóc un ninot, un puto ninot. Sí, un ninot. Saps quina pel·lícula fan aquesta nit a la tele? Justa vengança. Doncs està molt bé. Està basada en fets reals. Tracta de la vida d'un home pacífic que troba la seva dona en el llit amb una... I es mata! Es destrossa! Justa vengança. És un bon títol, veritat? Ah, i després fan un documental sobre O.J. Simpson. O.J. Simpson? Ese no és el que va matar a la seva dona i al seu amant també. Ja veus? Que l'anava molt de compte per la vida. No creus? Un poc estrany, Xavier. Estàs bé, Jo, de puta mare! Anem a d'aquí, a servir. Xavi, tu al sofà. Ai, pobre. O al sofà. No res, és que allí fa molta fred i teniu així totes les mantes i que mal tot, que mal tot.
cama revuelta de ese zumo de naranja y las revistas abiertas. Y en el espejo ya no encuentro tu mirada. No hay besos en la ducha, ni pelos, ni nada. Y entre nosotros, un muro de metacrilato no nos deja olernos, ni manosearnos. Y por las noches todo es cambio de postura y encuentro telarañas por las posturas. Lo mismo te echo de menos, lo mismo que te pensaba de más. Si tú no te das cuenta de lo que vale, el mundo es una tontería. Si vas dejando que se escape lo que más querías. Si tú no te das cuenta de lo que vale, el mundo es una tontería. Si vas dejando que se escape lo que más querías. Tostadas, sentir por el pasillo tu gato que araña y en mi camisa llevo tu aroma preso y el rojo de tus labios por el cuello. Y entre nosotros, muro de metacrilato no nos deja olernos ni manosearnos. Y por las noches, cuando cambio de postura, encuentro telarañas por las costuras. Lo mismo te echo de menos, lo mismo que te pensaba de más. Si tú no te das cuenta de lo que vale, el mundo es una tontería. Si vas dejando que se escape lo que más querías. Si tú no te das cuenta de lo que vale, el mundo es una tontería. Si vas dejando que se escape lo que más querías. Hola, Xavi. Endivina que pasar tota la nit a ma casa. Lucía. Quina idea va tindre Rafa en anar a fer les pintades aquestes, de veritat. La tia estava cagada de por i s'ha vingut a casa a passar la nit. I clar, de l'esquena malament, doncs ha dormit tota la nit al llit, en Sònia. I jo, tota la nit en blanc al puto sofà a veure si sentia alguna cosa, però no res. Doncs això és que ja ho han deixat. No, home, no. Què va? Això és que Lucía no li dona tant de plaer com jo, perquè en mi Sònia crida. Home, a veure, ja serà menys, a veure, se negarà un poc. Que crida i crida molt, que em fa unes coses, unes esgarrapades que... A veure, que m'ha Si crida tant, tindreu problemes els més vells, no? Perquè, a veure, jo, per exemple, Paula, crida barbaritats. No ho veig. Ah, o sigui que Paula crida. Els vells estan fas. Mira, els nostres vells no s'han queixat. Sònia no crida tant. Clar que sí que crida. El que passa és que ma casa és una casa de veritat, amb uns grossos, i no com la teua, que és una puta merda de casa. A veure, però com crida? Així quin gust, quin gust. Això no és el que pareix. Jo ja ho he deixat en Rafa i no m'he pogut dir-lo per no fer-li més mal. Carles i jo ens hem enamorat i bé, ens veiem molt a sovint, compartim moltes coses. Sí, la veritat és que... Sí, bueno, la veritat No em deixes parlar. Sí, hola. Volia el telèfon de l'associació Irigai. Hola, soc Pere Forrat. Se'n recorda de mi? Sí, va gravar un vídeo de la meva exnòvia amb el seu nom. Ah, hola, Lucía. Sí, què tal? No, el cridava perquè l'altre dia, quan Sònia es va quedar atacat, sí, el dia de l'estrena, que va perdre una arracada.
Sí, ja sap el nom del nòvio de la meva exnòvia? No vaig poder veure el vídeo, estava mal gravat. Ja, o sigui que no va dormir a ta casa. Es va quedar a casa de Pedro, veritat? I no és un altre nom, no? O sigui, no s'enganya de saber. És així saber. Ja. Vale, gràcies, d'acord. Adéu. ¿Pero tires d'una puta vegada o què? Que ja vaig. Vols arribar-te a l'esquerra? Que estàs en la meva zona. M'ha fotut el tir. Perdona, és que saps què et passa? Que sempre et claves on no pintes res. I saps què et passa a tu? Que em penses que totes les tirades són teues. Què passa? Què feu? Pues que ell! O sigui, jo... Res. Ja estem tots. El que passa és que ell vol apuntar-se totes les tirades i de vegades algunes més. Ja, però és que tu també a voltes t'apuntes tirades que no són teus. Ja és que què li passa? Anem. Escolta, Pere, que és veritat que m'he portat fatal amb tu, però perquè no ho tornem a intentar. Però perquè no ho tornem a intentar. Però no com abans, molt millor. Pere, mira, és que soc Pilar, que et cridava perquè els meus pares han reservat taula en un italià per si volies vindre, així els 4 juntets, que tenia moltes ganes de conèixer. Vale, bueno, crida'm i em dius algo. Besets. Però a la teua amigueta la deixaràs, no? Hola, Xavi. Hola, Pere. T'he portat un regal. A mi no fot. Què és? Obri-l'obres. Són uns dardos collonuts, tio. La setmana que ve hi ha una competició. Es podríem apuntar tots, no t'hem fet tan mal equip. Clar que no, si fem un equip de collonut. Què passa? Què feu? El Pilar. Hola, Pere. Hola, quina sorpresa. Hola. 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 Perdona, et conec. Soc Mònica, treballo amb Xavier. Jo soy Lorena. Vine que et presente una amiga. Mira, Mónica, Lucía, Lucía, Mónica. ¿Y te estimes por mí? Tampoc estàs mal, estàs molt bona. Ven.
està gens malament. Rafa, tío. ¿Qué ambas? Xavier? Xavier? Quin Xavier? Escolta, Pere perquè és contra la família, però que no torni jo a veure cap altre tio. Però si el meu altre eres tu. Saps que es pot estar envoltat de gent i sentir-se sol? Saps que la soledat buscada no és soledat? Saps que la distància la fan les persones, no els quilòmetres? Es pot estar trist per dins, però l'aire per fora, com els pallassos. A Espanya l'esport nacional és d'enveja, però el menjar espanyol és el més variat. El gazpacho, la paella... Es pot preparar de 1000 maneres. Quina casualitat! Els espagueti, els tortellini... Hace calor y estaba esperando que cantes tu canción. Cada cosa botella y vivimos por ella, y hagamos el amor Mi corazón es un músculo sano, pero necesita acción. dame y guerra, dulce colocón, y yo te entregaré lo mejor. Dulce como el vino, salada como el mar. Esta y vagabunda, garganta remojar, sálvame de esta soledad. Hace calor, ella tiene la receta para estar mucho mejor. Voy sin prisa, me entrega tu sonrisa como una sacerdotisa del amor. Luna de miel, luna de papel, una llena de canela, dame noches de placer. A veces estoy mal, a veces estoy bien, te daré mi corazón para que juegues con él. Podrían acusarte, ella es menor de edad.